Un dia un científic estava fent les vacunes pel nen de sisè i una científica experimentava amb un virus. Com va ser el virus? Bé, Genial, vaig a almorzar, vens? espera que m'acompanyis. Sense voler recollint, va barrejar la vacuna amb el virus. Mentrestant, a la classe de 6è A, Recordeu que demà hi ha vacunes. Porteu-vos la targeta de vacunació. Moltes gràcies per recordar, Alfredo. al dia següent van arribar a posar les vacunes pels nens de 6è. La primera en vacunar-se és la Denise. Sí, ja està preparada. Al cap d'una estona ja estaven tots vacunats i van sortir al pati a jugar a futbol. Estàs bé? Estàs molt vermella i estàs suant. Tinc fred, no ho avisar dels primers, sisplau. Jo també tinc fred, no puc posar la meva jaqueta. Tenen la meva sala. Denís, no tindràs febre? No ho sé, podeu avisar l'Alfredo, sisplau? Vaig. Alfredo, la Denise està molt calenta, no sé què li passa, no sé veure què li passa. Vale, ves a buscar el termòmetre. Vale. Oh, mare meva, tens 42 graus de febre. Això no pot ser. Trucaré a l'ambulància. Podem vist el que ha passat, no? D'acord. Tens raó. Endavant! Hola, com et dius? Em dic Manuel, però per què em pregunta això? Recordes la primera persona que vas vacunar? Ara està a l'hospital perquè estaven jugant a futbol i l'ha pujat la febre. Que estrany, però aquestes vacunes no tenen efectes secundaris. Però, pues, si vosaltres esteu bé, no? Sí, nosaltres ens fem bé. Saps si han fet les vacunes? No sé res. És medicina, mira. Bueno, anem. Quan va acabar l'escola, la Cristina va convidar a la Lídia, a la Sier i a l'Eric a casa seva per investigar el que havia passat amb la Denise. De tot, va trucar a la Denise per veure com estava, però va agafar el telèfon la seva mare i els va dir que seia a l'hospital. Tots esperaven molt preocupats per la Denise i volien que recuperés aviat perquè ella sempre es preocupava molt per ells. Però on comencem a investigar? No tenim cap informació. Crec que tinc una pista. Què és això? Quan sortíem de la sala he vist aquesta caixa de escombraries i ho he agafat. Em sembla que és la caixa de les vacunes. Podem buscar a internet el nom del laboratori a veure si ho trobem. Bona idea, però no trobarem molt. Tens raó, però podem provar. Com ja sabeu, la Denise va reaccionar malament a la vacuna i segueix a l'hospital, però es posarà bé. Espero que es trobi millor. On estarà? Oh, aquí està! És aquí! I fora la porta canviada. Vaig, taula. ¿Qué hizo Aquiles? ¿Vosaltres heu creat les vacunes per nenes de ser infectes con la vida? Sí, per què pregunteu? És que no hem estat a l'hospital des que li vam posar la vacuna. Hola, Cristina, sisplau. Quins efectes tenia el virus que vas crear? Mareig i segona febre que pot fer que apareix a l'hospital. No t'ho preguntes. Crec que quan vas recollir per anar a almorzar va juntar el virus amb una de les vacunes. I quan trigarem a fer la cura? En una setmana. Doncs vindrem cada dia per ajudar-vos, per acabar abans.
3 dies després, quan va arribar al laboratori, van veure que la cura ja estava feta, però seguien preocupats perquè no sabien si funcionava. I si no funciona, què passa? No sé, però si no ho provem, podrem morir, si millor que ho provem. Té raó, podem perdre a la Denise. Vinga, nois, marxem a l'hospital i que ho provin. Van anar a l'hospital i van explicar-lo tot. Els metges van passar la cura. Ara tocarà esperar una estona. Avui tinc una bona notícia. Vale. Vale, está ahí. Julia. ¿Qué pasa, Res? Acció. I si no funciona, què passa? No sé, però si no ho provem, podríem morir, així que millor que ho provem. Tens raó, si no podem parar. ¿Quién sabía que tenía el virus? Vale. Es que tío, ahora. Es que se me Vamos. Vale. Bueno, pues... ¡Oh, mare meva! Estàs molt bé. Hola, Iván. Hola. ¿Te recuerdo?